Històricament, s'han proposat diferents maneres de classificar les fal·làcies i, tot i que no hi ha un acord definitiu, aquí parlarem de les divisions més acceptades. La primera gran distinció que fem és entre les fal·làcies formals i les informals. Les fal·làcies formals són arguments incorrectes a causa d'algun defecte en la seva forma. N'hi ha de molts tipus, però totes tenen en comú que es poden detectar per un error en la seva estructura. Per això es pot demostrar la seva invalidesa mitjançant mètodes formals. Vegem-ne alguns exemples. La negació de l'antecedent és una fal·làcia que es comet quan a partir d'una afirmació condicional vertadera assumim incorrectament que la seva inversa és falsa. Segueix el següent esquema. Si passa A, llavors B. No passa A, en conclusió, no B. Per veure-ho millor, posem-hi un argument real al darrere. Si plou, el carrer es mulla. No plou, llavors el carrer no es mulla. Aquí podem detectar la fal·làcia fàcilment perquè tots podem pensar en moltes circumstàncies en les quals el carrer es podria mullar tot i no haver plogut. Tanmateix, en altres casos és més difícil de veure. Fixem-nos en aquest altre exemple. Si m'entreno durament, em posaré en forma. No m'entreno durament, per tant, no em poso en forma. Aquesta argumentació podria semblar correcta perquè associem el fet de posar-se en forma únicament amb un entrenament dur. Però continua sent una fal·làcia. Que entrenar durament impliqui posar-se en forma no significa que no entrenar durament impliqui no posar-se en forma. Existeixen altres maneres de posar-se en forma. L'afirmació del conseqüent és una altra fal·làcia prototípica. Succeeix quan prenem una afirmació condicional vertadera i incorrectament prenem per vertadera també la mateixa en sentit invers. Segueix el següent esquema. Si passa A, llavors B. Passa B, en conclusió, A. Examinem ara aquest argument. Si estic al cine, menjo crispetes. Menjo crispetes, per tant, estic al cine. Aquí també podem detectar la fal·làcia ràpidament perquè de seguida entenem que del fet que quan estic al cine menjo crispetes no puc extreure la relació en sentit contrari. Si estic menjant crispetes no tinc per què fer-ho al cine. Ho puc fer a qualsevol altre lloc. Ara bé, per veure com no tots els casos són tan evidents com l'anterior, veiem un altre exemple. Qui estudia molt normalment té bones notes. L'Alícia ha tret molt bones notes. Per tant, l'Alícia ha estudiat molt. A primera vista, aquesta argumentació també podria semblar correcta, perquè tendim a pensar que normalment qui treu bones notes estudia molt. Però segurament aquí estem ignorant factors decisius en les notes, com la sort, algun tipus d'ajuda externa o la intel·ligència o destresa de la mateixa estudiant. En una altra categoria hi trobem les fal·làcies informals. Aquestes, també anomenades fal·làcies materials, són arguments incorrectes, no per un defecte en la seva estructura, que pot ser correcta, sinó per un defecte de contingut. Degut al gran nombre de fal·làcies que podem trobar dins d'aquesta categoria, cal dir que hi ha moltes subdivisions possibles, però per simplificar-ho una mica, aquí parlarem d'una de les classificacions més citades. Segons aquesta, podem trobar 3 tipus de fal·làcies: les d'ambigüitat, les de presumpció i les de rellevància. El primer tipus s'anomenen fal·làcies d'ambigüitat a causa de la imprecisió en el significat o l'ús del llenguatge, d'una expressió o d'una paraula en concret. Una fal·làcia d'ambigüitat bastant il·lustrativa és la de l'equívoc. Aquesta succeeix quan es fan servir els diferents significats d'una paraula en diferents parts d'un raonament, i això crea una connexió lògica amb aspecte versemblant, però que en realitat no existeix. Mirem aquest argument. Sòcrates era una persona noble. Els nobles són aristòcrates. Per tant, Sòcrates era aristòcrata.
La conclusió és una fal·làcia perquè la paraula noble s'ha utilitzat amb dos significants diferents. En la primera premissa significa que era una persona bona, digna, i en la segona fa referència a una classe social. Això crea confusió i una conclusió incorrecta. El segon tipus són les fal·làcies de presumpció. Són arguments incorrectes perquè assumeixen premisses que no han estat demostrades o acceptades, i sovint aquestes suposicions poden ser incorrectes o problemàtiques. La fal·làcia naturalista i l'apel·lació a la naturalesa són exemples de fal·làcies de presumpció i podeu consultar el vídeo dedicat només a aquestes dues fal·làcies. Un altre exemple d'aquest tipus de fal·làcies és el fals dilema, que consisteix en presentar dues alternatives com a úniques sortides a un problema, quan en realitat existeixen altres possibilitats. Molt utilitzada en política, normalment segueix una estructura semblant a o estàs d'acord amb nosaltres o hi estàs en contra. Per exemple, o estàs a favor del capitalisme o ets comunista. El problema d'aquesta afirmació és que simplifica massa una situació complexa, ja que una persona pot no estar d'acord amb cap de les dues opcions, tenir una opció intermèdia o simplement no voler prendre partit. Finalment, les fal·làcies de rellevància s'anomenen així perquè són arguments enganyosos en què les premisses no tenen una rellevància lògica de cara a la conclusió. Tot sovint recorren a sentiments diversos o a prejudicis. Un exemple típic de fal·làcia de rellevància és l'argument ad hominem, dirigit en contra la persona. Aquesta intenta rebutjar un argument a partir de desacreditar la persona que el defensa. Un exemple d'aquesta fal·làcia que he sentit més d'un cop és el següent. Nietzsche va criticar la cultura occidental. Nietzsche estava boig. Per tant, la crítica de Nietzsche no té sentit, ja que implícitament és la crítica d'un boig. És una fal·làcia perquè per defensar o refutar una idea, un argument o qualsevol concepte s'ha d'analitzar aquest, no la persona que el profereix. L'argument ad hominem és un dels més utilitzats en les disputes polítiques, on sovint desprestigiar les persones és més fàcil i dona més rèdit que rebatre les seves idees. Per acabar, una altra fal·làcia de rellevància famosa és l'argument ad populum, o apel·lació a la majoria. Consisteix a creure que certa idea està bé o és correcta pel fet que molta gent hi creu o la defensa. Per exemple, la frase «Tothom porta aquestes sabates, així que han de ser les millors». Aquí s'hi amaguen diferents problemes. El primer és que aquest tothom no fa referència realment a tothom. És una part, i tot sovint molt més petita de la que es vol manifestar. El segon problema, i on resideix la fal·làcia, és que és una afirmació que intenta extreure un judici de valor en relació a la popularitat i no a cap mena d'avaluació objectiva més rigorosa. Que molta gent faci servir un determinat producte, unes sabates, una pasta de dents o un cotxe, no significa que aquest producte sigui realment el millor. Com a molt, significa que és el més popular, però res més. Aquest és un tipus de fal·làcia que trobem tot sovint en el món publicitari i en la política, i també la podem veure reflectida en els motors de cerca d'internet i les xarxes socials, perquè els algoritmes ens tendeixen a ensenyar bombolles on sembla que tothom pensa com nosaltres. I amb això hem acabat l'explicació sobre els tipus de fal·làcies.